Qui ets? Soy Jordi Ibáñez, nascut i veí de Santa Eulàlia, fa 55 anys. Pare i avi. Per què et presentes com a cap de llista a les primàries d'Hospitalet? Perquè crec en la democràcia participativa, perquè crec en el dret d'escollir i ser escollit. I primàries ens dona aquesta oportunitat. Ens dona l'oportunitat al poble de poder escollir realment a qui volem al capdavant de l'Ajuntament. Què aportaries? Aportaria experiència. Experiència en el món associatiu. Conèixer molt bé les institucions i conec molt bé els modells de l'Ajuntament. El tracte amb les persones, el tracte amb les entitats i, sobretot, una gran coneixença dels centres culturals i religiosos de la ciutat. Em preocupa la massificació. La massificació i la brutícia. La poca neteja. I la inseguretat que tot això es porta. Si això l'ajuntem amb els rumors falsos, amb la demagògia barata que sobre diverses persones i conciutadans de la ciutat tenim, ens porta a una angoixa constant a caminar segons quines hores per la ciutat. Quines solucions tens? Democràcia plena. Democràcia participativa. Que els veïns opinin. Que tinguin el dret de saber què és el que volem fer a l'Ajuntament i podem arribar a un acord sobre el que realment vol el veïnatge. L'Ajuntament ha de gestionar el dia a dia, però el que no pot és imposar cap opinió a cap barri de la ciutat. Les consultes han de ser constants per qualsevol tema que involucri directament una barriada o el municipi en si. El PDU, els poliesportius, els parcs, tot ho tenim que consultar amb la població. No podem fer com s'ha fet fins ara. Moltes gràcies i només voldria donar un petit missatge. Si realment voleu un canvi a la ciutat d'Hospitalet, un canvi de la gent del poble i per al poble, no ho dubteu. Voteu-me. Aquest 2 de febrer, voteu Jordi Ibáñez per una ciutat plenament republicana.